Hola, soc Sergi Fernández, soc el director de l'àrea de tecnologies mèdia i I2CAT. Treballo a I2CAT des de l'any 2008 i de formació soc enginyer informàtica. Dins de l'àrea de Media Technologies estem dividits en dues grans línies de recerca. Una que és Media Networks, que tracta més tota la part de transmissió i delivery de continguts, i una part que es diu Media Processing, on allà tractem més el manipulat de la mèdia en si. En particular podria anomenar el projecte Presence, en el que som coordinadors, i aquí el que estem intentant és treballar les tecnologies que milloren el que es diu feeling of presence, no? És a dir, el sentiment d'estar en un lloc que realment no existeix, que és virtual. Altres projectes rellevants en curs, el projecte HIT, on som Technical Coordinators, on aquí estem explorant com fer experiències de realitat virtual híbrida. Òbviament nosaltres tenim una visió, es podria dir, privilegiada i avançada una mica el que està succeint al mercat. És a dir, nosaltres veiem els softwares que faran falta en 8 anys en el mercat, des del món de la recerca. Llavors és important no oblidar que el destí final és que les coses es transfereixin a les empreses. En aquest sentit, per exemple, nosaltres fa 6 anys vam començar a desenvolupar tot un software per sincronitzar múltiples càmeres des del destí fins al client, per fer que les experiències multicàmera fossin fàcils de desplegar. Això, per exemple, avui en dia és una realitat. Tenim un acord de transferència de tecnologia amb una startup que està utilitzant aquesta tecnologia per dissenyar experiències audiovisuals d'aquest tipus. De la mateixa manera, nosaltres ara estem treballant molt tota la part de vídeo volumètric. En aquest sentit, estem a punt de crear un spin-off d'I2CAT que es dirà Volume Technologies, on el seu objectiu precisament és comercialitzar aquest tipus de tecnologia. Des de fa molts anys sempre hem treballat les comunicacions humà a humà. D'acord, sistemes de videoconferències, sistemes de streaming de vídeo. Ara el que es veu és que aquests sistemes estan evolucionant cap a temes més de realitat virtual, realitat mixta. Llavors, nosaltres veiem un futur on hi ha una integració entre entorns físics i entorns digitals, on una persona que està treballant des de casa pot estar alhora present aquí amb nosaltres, inclús realitzant tasques que requereixen de la presència física del propi cos per desenvolupar algun tipus d'activitat.